Un any més, torna al casal de vacances municipal amb propostes noves pensades per gaudir, divertir-se i aprendre amb activitats esportives, de lleure i lúdiques. El procés d'inscripció d'enguany comença el 16 de maig a les 10 del matí i finalitza el 26 de maig. Aquest any, les places són limitades i, per tant, és important conèixer bé el procés d'inscripció. Comencem? Primer pas, inscripció. A partir del 16 de maig, podeu fer la vostra inscripció mitjançant un formulari en línia o bé presencialment a l'Oficina d'Atenció Ciutadana amb cita prèvia. En aquest formulari es sol·licita la informació bàsica de l'infant que voleu inscriure i, important, els serveis que voleu contactar. Feu-la amb calma, reviseu les dades, pugeu els documents pertinents i seleccioneu les setmanes i altres serveis necessaris. Voleu que li fem una ullada al formulari? En aquest primer apartat haureu d'omplir la informació de la persona que fa la inscripció, ja sigueu la mare, el pare, el tutor o bé representant. En aquest segon apartat haureu d'omplir les dades de l'infant que voleu inscriure. En aquest tercer apartat haureu de seleccionar el casal que voleu contractar, l'esportiu o el de lleure, i les setmanes i serveis addicionals que necessiteu. Seguint la inscripció, continueu omplint totes les dades que es necessiten de l'infant. Ara és moment de fer una revisió de les dades i així podeu formalitzar la inscripció. En aquest punt, rebreu un correu amb el vostre codi confirmant la vostra inscripció. En aquest correu trobareu el resum de la informació d'aquesta i de tots els serveis contractats. Recordeu que aquest any les places són limitades i per tant s'aniran omplint per ordre d'arribada. Un cop més, us animem a fer la inscripció amb calma i revisant apartat per apartat. Seguim, segon pas, assignació de places. Com funcionarà? Un cop finalitzat el període d'inscripció, l'equip organitzatiu del casal revisarà les sol·licituds rebudes i assignarà les places disponibles per ordre d'arribada. Tercer pas, comunicació de la plaça assignada. Com sabrem si tenim plaça? Doncs molt fàcil. Es publicarà el llistat amb el codi de la inscripció a la pàgina web de l'Ajuntament. A més, aquelles famílies que obtingueu plaça rebreu un correu informant-vos de la plaça assignada per al vostre fill o filla al casal de vacances amb la informació sobre els procediments següents. Quart pas, confirmació de la plaça i pagament. Per formalitzar la plaça al casal, haureu de completar el pagament amb l'enllaç que haureu rebut al correu. El pagament es realitzarà mitjançant el TPV virtual. Ei, tenim novetats! Aquest any, el pagament es farà fraccionat. Primer es farà un pagament del 60% de l'import final del 30 al 2 de juny i un segon pagament del 40% del 25 al 28 de juny. I recordeu que la vostra inscripció no serà efectiva fins que no hàgiu realitzat el corresponent pagament. Què passa si el meu fill o filla no té plaça? En el cas que hi hagi un alliberament de plaça, us informarem un cop haguem finalitzat les inscripcions. En el cas que necessiteu fer qualsevol consulta o aclariment, no dubteu a contactar amb nosaltres a lesvernedes.complex@montornès.cat o casaldalleure@montornès.cat o bé trucant al SEM Les Vernedes al 93 56 86 907 o al Centre Infantil Pintor Mir al 67 10 01 527. Gaudeix de l'estiu!